Massiva presència d'alcaldes i regidors de la Ribera i de l'Horta per donar suport als 120 treballadors de l'empresa d'Almussafes Renus Automotive que seran acomiadats pel tancament de l'empresa. Després de 23 anys com a proveïdora de Ford en la confecció de volants o catalitzadors, l'empresa tanca per la pèrdua de càrrega de feina. L'alcalde d'Almussafes, Toni González, juntament amb els alcaldes i representants de Sueca, Sollana, Carlet, Alginet, Alcàsser i Silla, van donar suport aquest dissabte als treballadors. A més, van manifestar la seva preocupació perquè la situació es contagie a altres empreses davant la baixada de la producció de Ford. Estem molt preocupats per tota aquesta situació de reconversió industrial que està patint el sector de l'automoció com a conseqüència de l'electrificació. Estem avisant-ho des de fa ja més de 2 anys i estem avisant que l'electrificació anava a ser un problema per a tot el sector de l'automoció. I sobretot per a aquest 90% del sector de l'automoció present en el nostre poble, en el nostre entorn industrial, en Almussafes. Va suposar la destrucció de centenars de llocs de treball. Ja s'estan produint amb el tancament de SAS, de LEAR i en aquest cas de Renus. I a més, pues, és d'esperar que puguen reduir-se les plantilles del resto d'empreses que estan treballant directament per a Ford. Els alcaldes demanen ajudes per fer front a la situació que està provocant el desmantellament del parc de proveïdors de Ford per l'alentiment dels plans d'electrificació. L'electrificació no avança i, com no avança, estem en un moment de dubtes molt, molt, molt gran per part de la factoria i, per extensió, per part de totes les empreses que treballen per a la factoria. En aquest cas, tenim que treballar per a intentar traure el màxim benefici possible per als treballadors i treballadores que se van a quedar en l'atur. Demanem un pla potent d'ajudes al sector, no només a les empreses, sinó sobretot per als treballadors i treballadores del nostre entorn industrial. Necessitem inversió en formació per a poder reinsertar-los laboralment i necessitem també aportacions econòmiques en un pla de prejubilacions i d'indemnitzacions que puguin ajudar econòmicament a estos treballadors i treballadores. Uns treballadors que en bona part viuen a municipis de la Ribera i de l'Horta. Els alcaldes reclamen ajudes i un pla industrial per fer front a un problema que ja està impactant a moltes famílies.